Bona tarda, Dolors Viquer. Bona tarda, Moltes Miquel. Gràcies, benvinguda a Terrícoles, gràcies per venir. La Dolors Viquer és pedagoga i educadora social amb una extensa trajectòria en l'àmbit de la psicopedagogia, en l'àmbit educatiu, també la protecció de menors. Actualment és la responsable de política educativa de Comissions Obreres a Catalunya? No. Ja no? Ja no, ja estic al Fins consorci. Fins quan? Bueno, això va acabar el 2017. Just, vale. Ho has estat durant 3 o 4 anys? Ho vaig estar, ara sóc responsable de... Del programa xarxa, de la xarxa d'escoles per la igualtat i la diversitat del Consorci d'Educació sí. de Barcelona. Sí. Que de fet és un dels temes que ens ocuparà bona part de l'entrevista, aquest programa bastant pioner i encara no molt conegut per molta gent, tot i tota la feina que feu, però sobretot sí. bastant referent en l'àmbit educatiu, que es tractaria, bueno, jo et pregunto, si, per començar la conversa, no? Què és la xarxa d'escoles per la igualtat i la diversitat? Doncs bé, la xarxa d'escoles per la igualtat i la diversitat és un programa que sorgeix d'una mesura de govern de l'Ajuntament de Barcelona i que hi ha hagut un programa pilot durant uns anys. Els resultats del pilot han estat força importants, com perquè el Consorci, en aquest cas, entomi la responsabilitat de dur a terme aquest programa i ara s'està desenvolupant en 13 centres a Barcelona, de primària i de secundària. I ara ha sortit una nova convocatòria i tindrem 8 centres més. O sigui que la idea és formar el professorat. I en què formarem el professorat? Doncs formarem el professorat en tot el que té a veure el que és la no discriminació per qualsevol tipus de situació. Per exemple, tot el tema de la diversitat afectiva, sexual i de gènere, no discriminació per temes d'interculturalitat, per raó d'origen, ètnia, i també per la diversitat funcional. Aquests són els tres eixos del programa. I la idea és que les escoles i els instituts puguin, a través de la formació del professorat, doncs, incorporar de manera transversal i també de manera que tot això pugui tenir una incidència directa en el currículum, no? A través de les matèries que es donen, no? Dels continguts curriculars que es donen, que tots aquests aspectes que són curriculars i que són transversals i que moltes vegades es treballen només a les tutories, no? Doncs que això realment s'incorpori en el que són els àmbits de coneixement, no? I jo què sé, si tu estàs fent matemàtiques, jo sempre poso el mateix exemple, no? La Núria Solsona, que té aquest llibre de química a la cuina, doncs ella parla de la química i fa classes de química, o ha fet classes de química, però també incorpora tots els temes de cura, perquè qui és a la cuina, qui se n'encarrega dels àpats, qui se n'encarrega de la cura, de la compra, de les persones que tens a casa teva, no? I aquí estem parlant d'ecoeducació, estem parlant també, moltes vegades parlem d'immigració, perquè moltes persones migrades precisament estan desenvolupant aquest tipus de feines. I per tant, estem incorporant, estem fent química, però estem fent també altres qüestions, estem treballant altres temes d'identitat. Tot això, aquest programa, podríem dir que està emmarcat o està sota el paraigües del concepte d'interseccionalitat, no? El que tenen a veure el creuament de diferents identitats, no? Perquè podem parlar de feminisme, podem parlar de coeducació, podem parlar de discriminació, però bueno, si tu ets dona, si ets de classe social baixa o pobra, si ets negra, si ets lesbiana, si ets musulmana, doncs tot això està entrecreuat. I el professorat, quan estem fent les classes, quan estem treballant amb el nostre alumnat, tot això ho hem d'incorporar necessàriament per fer una educació transformadora, no? Una educació que realment doni sentit al que estem fent a les escoles, als instituts. Hi ha moltes coses que em sembla que són innovadores de la proposta d'aquest programa, que en general en la nostra societat hi ha una gran tendència a aquests temes de desigualtat o la diversitat sempre fer recaure la responsabilitat en l'àmbit educatiu. No? Això és un tema de que l'educació, però és veritat que l'educació és una cosa molt complexa amb àmbits competencials diferents i històricament s'ha fet com s'ha pogut amb això que sempre s'anomena els tallers bolet, van uns, van uns altres, i una de les apostes més importants trobo de la xarxa és aquesta aposta per formar els formadors, és a dir, no entrar en cada generació a fer un taller de 4 hores o 2, sinó concentrar-se en el professorat. Aquesta és la principal aposta? Aquesta és una de les principals apostes.
potser seria la més important, però clar, el que es vol realment és que hi hagi un impacte amb l'alumnat. O sigui, es forma el professorat perquè això tindrà un impacte amb l'alumnat i també amb la comunitat educativa, perquè el programa, que no ho he dit, són 3 anys, 3 cursos, és molt, o sigui, un centre... O sigui, quan un centre entra, es compromet a 3 anys. Exacte, a 3 cursos. I en aquests 3 cursos reben el primer any una formació troncal important en els 3 eixos de diversitat, com deia abans, i després hi ha tot un seguit de tallers el segon any i el tercer que s'incorporen per treballar dintre de les aules, i a l'últim curs es treballa molt amb la comunitat educativa. Llavors, aquests tallers del segon any venen persones externes? Sí, venen entitats expertes en els 3 eixos de diversitat. I el tercer any s'amplia a comunitat educativa. A la comunitat educativa, perquè no és que no ens oblidem de les famílies o dels agents educatius a l'últim any, ho deixem per l'últim any. No, això es té en compte des del principi, però diguéssim que fem una intervenció més directa, una actuació, una acció educativa més directa en el tercer any amb la comunitat educativa. I després d'aquest pilot que es va fer, ara estaríem acabant el primer any després del pilot. Exacte. Ara començarà el segon, en tots aquests centres. Exacte. Vale. I els que s'incorporen ara comencen el primer. Comencen el primer, sí. O sigui, la clau és mantenir una continuïtat i que no sigui un centre... És a dir, que aquesta gent evoluciona en els continguts. No? Sí. Això també és una cosa molt innovadora, que és que es fa seguiment a les generacions al llarg del temps. Sí, i de fet també el programa està sostingut per tot un seguit de materials que estan elaborats de tal manera que tu com a professor o professora tens accés a aquest material per desenvolupar la teva aula i que està estructurat de tal manera que si tu fas, jo què sé, matemàtica, per exemple, pots trobar activitats de matemàtiques des de l'eix de diversitat, per exemple, de diversitat afectiva sexual o d'interculturalitat, també per edats, per etapes educatives. Vull dir que està fet d'una manera que tens un suport estructural per poder desenvolupar a l'aula la matèria que tu treballis. Per què això? Perquè és el que et deia abans. O sigui, aquests temes més transversals sempre s'han deixat a nivell de tutoria. I està molt bé que es treballin a les tutories, no? Però la qüestió és que això s'ha d'entrar a l'ADN del que és el currículum en general. O sigui, no només en el tema tutorial. S'entén que no forma part dels coneixements que un ha d'aprendre, sinó que és una cosa com més... Bueno, si hi ha alguna cosa, ja ho parlarem a tutoria. No forma part dels coneixements... Això sol passar, ja ho parlarem a tutoria, però no hem d'esperar a parlar a tutoria. Això s'ha de treballar en el currículum en el dia a dia. Clar. I en totes les matèries, en tots els àmbits de coneixement. I, a més, el programa incorpora comencem a P3. Comencem a P3, P4, P5. Inicialment, la mesura de govern començava a primària, però nosaltres ho hem ampliat a infantil, perquè entenem que les edats primerenques són fonamentals. I, de fet, l'IMEP també està, l'Institut Municipal d'Educació, també està treballant amb el 0-3 a les escoles Bressol. I això també és molt interessant, perquè partim ja, diguéssim, des de zero. I s'està formant també a les educadores i els educadors que estan treballant en aquesta etapa educativa. Algú podria dir que està molt bé, però que, clar, és un programa que triga molt en estendre's a tota la ciutat, no? Sí. És a dir, és lent el procés i teniu unes perspectives de dir, bueno, d'aquí tants anys voldríem haver arribat a tants centres? Bé, la idea és aquesta. De moment tenim, afortunadament, aquesta mesura de govern que dona cobertura a aquest programa i la idea és anar incorporant. Després aquí, clar, ens trobem amb les dificultats de l'aposta que es pot fer des de l'administració o no en relació a aquestes temàtiques i com desenvolupar-les, no?, en els centres. Entenc que l'administració el que vol és això, almenys des del Consorci, des de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha una aposta clara perquè aquest programa vagi augmentant. És un programa potent perquè abasta també tota la comunitat educativa i abasta, a més, tots aquests eixos de diversitat. Clar, això són diners, però són uns diners molt ben invertits. En un moment en el que, diguéssim que la inversió en educació, doncs en aquest moment estem en uns límits una mica baixos, no? Però jo crec que des del Consorci d'Educació de Barcelona, des de l'Ajuntament de Barcelona, s'ha fet una aposta molt potent perquè això tiri endavant.
estem a l'inici, aquest serà el segon curs, però bé, jo espero i desitjo que això continuï. I una altra cosa que trobo que és molt interessant i que lamentablement no es fa en molts casos és l'avaluació. Vosaltres això també us ho preneu molt en sèrio, no? En què consisteix l'avaluació d'aquest programa? Com es calcula l'impacte? Quins indicadors feu servir? Bé, doncs ara el programa, quan era un pilot, el programa que es va fer, va tenir una avaluació per part de la Universitat de Barcelona. I el que ens deia aquesta avaluació, que ha sigut una avaluació molt, molt potent, el que ens indica clarament és que el camí és aquest. El camí del canvi i d'incorporar tots aquests valors de ciutadania, de convivència, de respecte, de treballar en equip, de fer una societat millor, en definitiva, ha d'anar per aquí. I ara nosaltres començarem a fer l'avaluació del programa. O sigui, ara ja estamos en ello. I avalueu si l'alumnat modifica el seu imaginari, la seva percepció? Sí, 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 estem treballant amb això. I de fet, el resultat és molt interessant, perquè les escoles amb les que estem treballant estan modificant, perquè hi ha una reflexió, o sigui, hi ha una reflexió amb la formació que s'està fent en claustre, que això no ho he dit, però la formació es fa en claustre, hi ha tot un seguit de sessions al llarg dels cursos, pràcticament és una al mes, i després hi ha conferències que venen experts, expertes, que tu coneixes també, per poder dotar de més contingut tot allò que estem treballant. Hi ha tot un debat a l'intern de cada centre que forma part del programa i es comencen a modificar maneres de fer, actituds... Pots posar exemples d'això? O sigui, quins són els debats que perceps als claustres i en què resolen, no? Què acaba passant? Com es mou el centre de lloc? Doncs tenim una mica de tot. Hi ha centres que van a una marxa més potent, altra menys, però en realitat tothom està responent força bé, no? Aquest és el primer curs que hem fet la formació en els tres eixos de diversitat, i en realitat la gent està molt contenta perquè hi ha espais de reflexió dintre dels claustres. O sigui, els nostres formadors i formadores van directament als claustres. I en els claustres es fa un debat al voltant dels tres eixos de diversitat. I això vol dir que hi ha espais per pensar. I això és molt important en educació. No sé, avui, per exemple, escoltava la Begoña Romanes, sí. I bé, la veritat és que es parlava justament de quina manera tots els valors de ciutadania i tot un seguit d'elements fonamentals en l'educació s'estan treballant en els... s'han de continuar treballant en els centres, no? Bé, no sé, el resultat que nosaltres estem tenint ara per part del professorat és molt interessant, perquè la gent està prenent consciència d'allò que està fent, no? I està modificant, jo què sé, per exemple, el vocabulari, no? El tema de parlar en masculí. Dic un aspecte molt simple. Però per la gent que es faci una idea, no? Però és molt interessant, perquè no ens adonem i és una manera de dirigir-nos al nostre alumnat, que te n'adones de seguida, no? Quan una persona està en línia o no. Però no només això, sinó que hi ha tota una detecció de maneres de fer en els centres que es pot modificar. Incorporar, per exemple, el concepte d'interseccionalitat que dèiem abans i tenir present tota la diversitat que tenim en un centre, doncs és també un element molt, molt interessant de fet, treball. Una de les idees, probablement la que la fa més innovadora, no?, aquesta xarxa d'escoles per la igualtat i diversitat, és aquesta idea de pensar en diversos eixos, no? Aquesta idea de la interseccionalitat, de no anirem cadascú amb el nostre tema, sinó que ens hem de poder posar tots d'acord i no competir entre nosaltres, de veure qui entra o no al centre, qui col·loca la formació, sinó que no podem competir en aquests termes, sinó que hem de fer una cosa com més orgànica i abordar-ho tot amb la mateixa importància, no? Exacte. I això suposo que també deu generar també aliances, no? Perquè alguna part del professorat potser uns temes els interessen més que uns altres, i llavors, si està tot englobat, vulguis que no, en algun punt connecta i a partir d'aquí ja es queda enganxat, suposo, no? Sí, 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 la veritat és que sí. El resultat que nosaltres estem tenint és força interessant. És veritat que sempre hi ha gent més interessada en un eix de diversitat o no, però en general als centres s'està operant un canvi, no? I un canvi
que va, diguéssim, cap endavant, cap al... sobretot el fet de fer-se preguntes, no? De preguntar-te per què fas el que estàs fent, no? Que hi hagi una reflexió. O sigui, l'escola és també un laboratori de vida, diria jo, no? En el qual les criatures que tenim i els adolescents que tenim necessiten cura, necessiten conèixer, necessiten saber, però també necessiten acollida, necessiten tenir espais on ser lliures, no? De poder ser qui és cadascú i cadascuna d'elles, no? I això és bàsic en, en una escola, no? Si nosaltres amb aquest programa aconseguim que això passi en les aules o que passi al pati o que passi en general a cada escola, doncs jo crec que hem aconseguit molt, no? I que els nens i nenes o els adolescents, sobretot, no? L'etapa de l'adolescència, que és tan complexa, no? I a vegades on veiem que hi ha un patiment important, no? Sobretot en relació als eixos de diversitat afectiva, sexual i de gènere. Bé, el fet de que el nostre professorat estigui preparat i conegui quines són les activitats, quines són les maneres d'atendre aquests adolescents i aquestes adolescents que tenim moltes vegades amb molt patiment, doncs és generar espais de cura i generar espais de, bueno, d'atenció cap a aquestes personetes i persones que estem, que volem que siguin ciutadans i ciutadanes. Ara entrarem més en profunditat amb el tema de la diversitat sexual dels adolescents, però quan t'escoltava, clar, tu deies, l'escola ha de ser un espai, o no hauria, no?, de ser un espai on aquests adolescents puguin ser més lliures, però clar, escoltant-te també penso, bueno, per començar, aquest professorat també hauria de poder ser més lliure, no? Vull dir, que són preguntes que, a part de llançar-los als adolescents i a les adolescents, que sempre esperem d'ells, a vegades quasi actituds heroiques, és que a vegades el propi professorat té tensions amb aquests temes, llavors és molt difícil defensar-los quan tu no estàs segur o segura amb aquest tema, no, també. És part del, és part de la feina, no?, també empoderar aquestes persones perquè transmetin aquests valors. Bé, nosaltres tenim molt bons resultats en quant a com el professorat està visquent aquesta formació, perquè, clar, també surten molts estereotips. O sigui, és un espai, jo crec que privilegiat, la formació que estem fent, de... perquè és... t'atura aquesta formació. O sigui, t'has d'aturar. I a vegades en una escola és difícil, perquè portem unes dinàmiques massa complexa o potser volem abastar tot. Però tenir espais de reflexió i per poder pensar en, en aquestes temàtiques és fonamental, no? I ens està passant això, que molta gent s'està adonant de que, bé, de que hem d'anar una mica piano-piano, no? I que són importants aquests aspectes, perquè estem parlant d'acollida, estem parlant de com les nostres criatures poden ser personetes ateses i on se sentin lliures. I estimades, no? I estimades, sobretot, efectivament, i que poden ser com volen ser. Tens alguna anècdota d'algun professor o professora sortint d'alguna d'aquestes sessions com que reveli d'aquest moment d'ostres, vale, hem de parar i pensar? A veure, en realitat hem tingut una mica de tot, perquè també hi ha gent que és més afí o gent que entra en contradicció a vegades també dintre del nostre professorat. Clar. Però els espais que hi ha són espais de reflexió, són espais de formació, però són molt dinàmics aquests espais. I també es dona una relació de treball en grup que el que fa és realment enfortir els vincles entre el professorat. Sempre hi ha algú que està més o menys d'acord amb certes coses. També es manifesten a vegades certs desconeixements, sobretot amb temes de transsexualitat infantil. Doncs a vegades la gent es troba una mica orfenada. Què faig, com no faig? No sé, per exemple, una vegada em van demanar, em feien una pregunta sobre si un nen que clarament s'havia manifestat com a homosexual, no?, si podia dormir amb unes noies quan fessin la sortida de curs, no? I aleshores jo deia, bueno, però aquesta situació l'heu treballat en el claustre? Heu parlat en algun moment? Heu preguntat a aquesta criatura? Hi ha alguna cosa que digui que no pot ser-hi si aquest noi se sent més amic d'aquest grup de noies? Quin problema hi ha que puguin dormir a la mateixa habitació, no? No sé. Bueno, la pregunta de fons, a part del cas concret, és... preguntem-nos per què, quan fem segons quines activitats, considerem que els hem de separar, no? Vull dir que seria la pregunta principal de tota la qüestió. Exacte, doncs bé, van sortint situacions que es donen a les escoles i en els instituts, sobretot,
que bé, a vegades ens posen el professorat contra la paret en el sentit de que ens fan pensar. Llavors, Escoles per la Igualtat i la Diversitat és un espai on poder reflexionar, on s'atura el temps i pensem, i fem dinàmiques que ens col·loquen en una situació una mica incòmoda. Però justament aquestes situacions són les que ens fan pensar. Clar. I les que fan també que puguem arribar a acords amb el claustre per poder fer, que això també és molt important. Ara, quan deies, bueno, aquesta cosa de que ja hi ha molta diversitat en una classe, o sigui, no cal inventar-nos-la. La diversitat existeix, forma part de la realitat d'un centre educatiu. De la vida. I la diversitat sexual i de gènere, encara més, no? Cada, les noves generacions que expressen doncs, molt més obertament en alguns casos. I tot i així, tot i haver-hi tota aquesta diversitat, els centres educatius a vegades continuen sent espais on impera una certa normativitat social del que és correcte i incorrecte. No? Com s'explica això? O sigui, com s'explica que havent-hi tanta diversitat encara hi hagi tant assetjament? No? I en concret amb la qüestió de la diversitat sexual, és molt paradigmàtic. No? Jo crec que no hi ha tant assetjament com hi ha la realitat social àmplia. Jo crec que hi ha molt menys, perquè hi ha adults que se n'ocupen. El professorat se n'ocupa de les criatures. Potser ens trobarem amb alguna persona que no se sent còmoda amb ella mateixa, per a la raó que sigui, no? Evidentment, són persones, però en general l'escola, els centres, són espais segurs, tot i que tenim aquestes casuístiques. No? Bé, jo crec que avui en dia hi ha encara pocs espais de reflexió dintre dels centres. Caldria haver-n'hi més, que hi haguessin més. Jo crec que Escoles per la Igualtat ofereix aquests espais de reflexió i perquè la gent, el professorat, pugui realment atendre el que passa, el que succeeix cada dia. Però crec que hi ha menys assetjament, a pesar de tot, no? Del que pot haver-hi en el món social ampli. Aquesta és la meva idea. Així hauria de ser, no, també? Perquè l'escola hauria de ser un espai especialment exemplar amb el tracte a la diversitat, no? Exacte. Jo crec que l'escola és un espai segur pels nostres nens i nenes i pels nostres adolescents. Òbviament, es pot millorar molt més i el programa el que pretén justament és això. I per això estem formant el professorat, no? La pregunta és, aquest professorat des de la universitat podria estar ja format prèviament? Caldrien més programes com el que nosaltres portem a terme? Sí, el que vosaltres feu és un parche al que no fa altres models. O ja hauria de venir esto d'origen, saps? Bueno, és una pregunta. És una pregunta retòrica, no, quasi? Sí. Home, hauria de venir, no? Hauria de venir, sí. Sí, sí. També em sembla interessant la teva posició respecte a aquesta idea de la importància dels referents, no?, en aquestes èpoques de la vida. Vull dir que tu també has tingut una posició sobre el professorat ha d'estar a l'armari, no ha d'estar, ha de dir, ha de no dir... I això té un pes molt important en relació... Vull dir que si volem que la gent sigui diversa i ho expressi, també ha de tenir uns adults referents que s'expressin amb diversitat. No? Sí. És molt estrany, si no. Jo crec que cada vegada més tenim més adults de referència que mostren la seva diversitat als centres. Però no hem d'oblidar que... Bé, nosaltres tenim una llei aquí del 2014... 14. Que ens dona cobertura. Val? Tenim referents de coeducació als centres de coeducació i d'igualtat. Aquests referents de coeducació i d'igualtat és una figura que ja sorgeix de la llei estatal del 2006 i que es va començar a desenvolupar, però no s'està desenvolupant del tot. Ara comencem una altra vegada a desenvolupar aquest referent, no? Aquesta persona referent als centres com a això, referents d'igualtat i de coeducació, que vetllen d'alguna manera perquè tot el tema que té a veure amb la coeducació, amb la diversitat afectiva sexual i de gènere, etc., doncs els centres no constin només en els projectes educatius de centre, sinó que realment es faci una aposta per la formació del professorat. Jo crec que encara ens falta molt, però que sabem quin és el camí, això sí que ho sabem, però ara entraríem aquí en polítiques de quina és la inversió que tenim a Catalunya en temes d'educació, perquè tenim una LEC que parla d'un 6% i estem amb què? Arribem al 3, ara 2,8, 3... Doncs aquí és important que des de l'administració pública, jo també hi treballo, evidentment, doncs que apostem perquè aquesta inversió sigui real, no? Una mica la lògica de la coeducació també està sent superada per la pròpia perspectiva de la interseccionalitat, que ja està dient no només hem d'atendre aquest eix, sinó
tenir una mirada més global, no? Té sentit també que aquestes figures a la llarga no només estiguin atenent aquesta diversitat en clau, diguéssim, home-dona, sinó que vagin incorporant també la diversitat com a concepte general. Exacte. Sí, sí, efectivament. I jo crec que impulsar el que en un centre hi hagin aquests referents, aquestes persones referents de coeducació i d'igualtat, jo crec que és un pas importantíssim. I a més, és interessant perquè a vegades es pensa que aquestes persones que formen part de l'estructura del centre no han de ser necessàriament professors o professores, també poden ser altres persones del Consell Escolar, per exemple, no? que agafin aquesta responsabilitat i que se'n cuidin de coses com, per exemple, el llenguatge, no? de quin llenguatge utilitzem a l'escola, quins són els programes que estem fent, de quina manera la igualtat l'estem treballant o no, la coeducació l'estem treballant o no. Jo crec que és important impulsar aquests referents de coeducació i d'igualtat. I després estan els programes de convivència al centre, que ara mateix estem treballant molt des de l'administració en que els programes de convivència realment tinguin un pes important. Això s'està treballant ara a tots els centres a Catalunya. I bé, incorpora tota aquesta vertent també de la coeducació, de la igualtat, de la no discriminació, perquè en el fons es tracta d'això, de tenir centres i una societat que sigui el més lliure, el més oberta i el més plural possible. No? D'això es tracta. Dolors Vigué, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí amb nosaltres a Terrícoles per explicar-nos tot aquest projecte innovador i prometedor, que esperem que tingueu moltíssima sort, i endavant, no?, amb aquesta aposta per posar la diversitat i el combat de la desigualtat al centre de les polítiques educatives. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres, a tu, per convidar-me.